Nuestra intención es facilitar el acceso no solo a la píldora del día después, sino a la información sexual y reproductiva. Son las declaraciones de la consellera de Sanidad, Carmen Montón. Lo ha anunciado hoy, la gratuidad de la píldora del día después. Será uno de los temas que vamos a contarles hoy en Noticias Comunidad Valenciana, también sobre el futuro de la factoría Ford de Almussafes. Hablaremos, una jornada que nos deja también todas estas imágenes. El Partido Popular Valenciano celebrará el sábado que viene el inicio del curso político bajo el lema Per a la Llibertat. Isabel Bonich ha explicado el contenido de una jornada que clausurará el presidente del Gobierno. Hace bastante tiempo que a Rajoy le importa mucho más su partido que España. Son palabras del presidente Ximo Puig, que sigue sin poder entrevistarse con el jefe del Gobierno central. Iniciativa del Poble Valencià apuesta por unirse a Podemos para las elecciones generales. Forma unánime y sin votos en contra. La decisión final corresponde a la Asamblea, que se reunirá el sábado, donde se abrirá ahora un proceso de diálogo y consenso. Hoy más de 5 millones de consumidores comienzan a pagar la electricidad por cada hora. Se pone en marcha el nuevo sistema de facturación, que pretende un consumo adaptado a los momentos más baratos. Y respecte a l'Orache, Jordi Payà, bona nit. ¿Qué tal, Silvia? Bona nit. Uitronaes, demà també. Sí, demà segurament tornarà a repetir-se esta vesprada. Han començat a sorgir núvols d'evolució en zones de l'interior de Castelló, de València, de les zones de muntanya d'Alacant. Han deixat ruixats molt puntuals, però xifres al voltant de 15-20 litres per metre quadrat és més important. I demà, divendres, abans de l'arribada de l'estabilitat de l'oratge estable i calorós de cara al cap de setmana, de nou de vesprada tornarem a tindre tronades. Comencem molt pendents de la factoria Ford d'Almussafes. I és que els sindicats de Ford han alertat avui que els últims contractes realitzats en la factoria, que haurien d'estendre's fins a finals del primer trimestre de 2017, no seran renovats. El motiu, la falta de peces d'un proveïdor estranger que minvarà la producció prevista de vehicles. La factoria valenciana estava preparada per a fer una producció diària d'entre 2.000 i 2.100 vehicles i mantenir en el temps una xifra d'ocupació propera als 10.000 treballadors de plantilla. Ara lamenten que la falta de capacitat d'un proveïdor nord-americà que produís peces per a la producció mundial de Ford posa en perill el volum requerit de fabricació. Baix el lema Per a la Llibertat, el Partit Popular celebra dissabte que ve unes jornades d'inici del curs polític. S'espera la presència del president del govern, Mariano Rajoy. El PP celebrarà el dissabte que ve l'inici del curs polític baix el lema Per a la Llibertat. Avui Isabel Bonich ha explicat el contingut de la jornada, que serà clausurada pel president del govern i president del PP, Mariano Rajoy. Se trata de documentos, elaborar documentos, decálogos, donde se establezcan cuál es el proyecto del Partido Popular para esta tierra, para la Comunidad Valenciana, cuál es el proyecto que queremos para el Partido Popular en la Comunidad Valenciana y cuál es el modelo, al final, de sociedad y proyecto que queremos para todos los valencianos, ¿no? D'altra banda, la presidenta del Partit Popular a la comunitat ha avançat que el dilluns, dia 5, hi haurà una reunió amb la secretària general del PP, Maria Dolores Cospedal, i el comitè regional per a començar la maquinària per a les pròximes eleccions generals. Per la seva banda, el president del Partit Popular de València, Vicente Betoret, ha indicat que el repte dels populars és aconseguir una igualtat d'oportunitats amb un finançament més just. Per això fan falta tres temes fonamentals. Una finançació justa, en un repartiment solidari de recursos financers, però també de recursos hídrics, per exemple. Per tant, l'AUIA també continua sent un dels eixos fonamentals del nostre discurs i, per supost, una aposta clara per el treball, per l'empleo. L'objectiu del Partit Popular és ara perfilar la base ideològica i d'actuació i evolucionar en les idees.
Avui també pendents de les declaracions del president de la Generalitat, Ximo Puig, ha afirmat que el president del govern fa molt de temps que li importa molt més el seu partit que Espanya. Declaracions que ha realitzat després de la visita anunciada de Mariano Rajoy el cap de setmana per a clausurar unes jornades del Partit Popular. Ha recalcat que no és comprensible que es prioritzi el partit a les institucions. El cap del Consell Valencià ha explicat que quan el president del govern tinga a ben reunir-se amb el president de la Generalitat, li plantejarà les necessitats més apressants de la comunitat, sobretot el finançament just i equitatiu. Yo creo que el presidente del gobierno hace bastante tiempo que le importa mucho más su partido que España. Bueno, yo le plantearé cuando el presidente del gobierno tenga bien reunirse con el presidente de la Generalitat, le plantearé aquello que son la realidad de la comunidad valenciana, la exigencia de una financiación justa y equitativa, que las inversiones del Estado se correspondan con aquello que somos, que hay cuestiones, como he explicado en el discurso, que son incomprensibles, como es el corredor mediterráneo, que no esté ya realizado. El Port d'Alacant és una infraestructura essencial per a la reforma del model productiu que necessita la comunitat. També lo ha expressat així avui Ximo Puig en la presa de possessió del president de l'autoritat portuària d'Alacant, Juan Antonio Gisbert. El puerto de Alicante es una infraestructura esencial para la reforma del modelo productivo valenciano. Con estas palabras se expresaba el molt honorable president Ximo Puig en la toma de posesión del presidente de la autoridad portuaria de Alicante, Juan Antonio Gisbert García. El cap del Consell ha insistido en la voluntad de la Generalitat de cooperar con todas las instituciones del territorio, con el fin de alcanzar los objetivos marcados: crecimiento y redistribución de la riqueza, convirtiendo a la comunidad en una sociedad más avanzada. En este sentido, Puig ha resaltado que las instituciones e infraestructuras deben estar al servicio del bien común y del interés general de todos los ciudadanos. Desde esa perspectiva, yo sí que entiendo que al final, como bien se decía, ni el puerto es un fin en sí mismo, ni las instituciones son un fin en sí mismo. De lo que se trata es al final que las instituciones y las infraestructuras estén al servicio del bien común, del interés general, de la mejora de los ciudadanos, de su calidad de vida. Por tanto, desde esa perspectiva siempre debemos entender el propio sentido de las instituciones. Por ello, no le quepa ninguna duda al presidente de Puertos del Estado que la voluntad de la Generalitat Valenciana es de cooperación. Las instituciones debemos cooperar más. Asimismo, Puig ha asegurado que en esta nueva etapa se abren nuevas oportunidades desde la lealtad y la colaboración, y ha aprovechado para recordar la discriminación del Estado con la comunidad en materias de inversión, reclamando la activación de proyectos tan importantes como el corredor mediterráneo. Es incomprensible, porque aquí, en el Mediterráneo, es donde de alguna manera circulan más del 50% de las mercancías de España. Es aquí el polo fundamental de crecimiento. Cuando más crezca el Mediterráneo, mejor le va a ir a España, mejor le va a ir en su conjunto a la sociedad española. Por tanto, no es comprensible que el corredor mediterráneo continúe varado y continúe caminando tan y tan lentamente. Por último, el presidente ha querido constatar la grandeza y potencialidad de la ciudad de Alicante, con instituciones e infraestructuras como AMI, la Casa del Mediterráneo, la Universidad de Alacant, el aeropuerto o la Ciudad de la Luz. Per la seva banda, Iniciativa del Poble Valencià aposta per unir-se a Podemos per a les eleccions generals. Així ho han informat avui els portaveus de la formació, Mireia Mollà, Miquel Real i Paco García, afegint també que la decisió ha sigut quasi per unanimitat i sense vots en contra. La resolució final correspon a l'Assemblea, que es reunirà el dissabte, on s'obrirà un procés de diàleg i consens que creuen que culminarà amb un acord sense desautoritzar a ningú. En aquest sentit, Mollà creu que seria un error no ser protagonista del canvi profund que es viurà a partir de la pròxima legislatura. I per tant, nosaltres volem estar en la taula que decidisca aquest canvi. No voldríem que la resta de forces polítiques pensaren que Compromís no té res a dir. I per tant, volem anar en tota la potència que puguem assolir en aquestes eleccions per a que Compromís siga decisiu en aquest tipus de debats.
Més de 5 milions de consumidors comencen a pagar des de avui l'electricitat per cada hora. Es posa en marxa el nou sistema de facturació que pretén animar als usuaris a gestionar el seu consum per adaptar-ho als moments més barats. 5 millones de consumidores pagan desde hoy la luz al precio que cotiza cada hora. Es el nuevo sistema de facturación que pretende animar a los usuarios a utilizar la electricidad en los momentos que más les convenga. Se les aplica ya a los consumidores que tengan la factura regulada y que ya dispongan de un contador inteligente aplicado. El precio voluntario al pequeño consumidor, PVPC, establece que la electricidad se paga al precio que cotiza en cada momento. Ese precio cambia en función de la hora, del día de la semana, de la meteorología o del mercado. Los consumidores pueden aprovechar las horas más baratas, generalmente las de madrugada, y evitar las más caras, última hora de la tarde, para ahorrar en el recibo. Endesa, Iberdrola y Viesgo han instalado contadores para registrar los horarios de consumo, pero el plan para colocarlos en todos los hogares que lo soliciten puede prolongarse hasta 2018. Los consumidores con contratos en el mercado libre no tendrán cambios en sus facturas, aunque podrían solicitar su paso al PVPC siempre que su potencia instalada sea inferior a 10 kilovatios. Lo ponemos en funcionamiento hoy y permitirá el acceso al fármaco, a la píldora del día después, a través de dos vías. En primer lugar, acudiendo a cualquiera de los 79 centros de salud sexual y reproductiva de la Comunidad Valenciana, donde los profesionales sanitarios administrarán gratuitamente la píldora. De esta forma, la red pública sanitaria volverá a ofrecer la píldora del día después, que dejó de administrar de forma gratuita en el año 2009. Eren les paraules de la consellera de Sanitat, Carmen Montón. La píndola del dia després s'oferirà de forma gratuïta en els centres de planificació familiar de la Comunitat Valenciana. Este anticonceptiu va ser retirat en 2009 del servei públic. La Consellería de Sanidad Universal y Salud Pública ha elaborado un protocolo con el objeto de facilitar tanto el acceso a la educación sexual como a la píldora del día después por parte de las mujeres que lo requieran. Así lo ha destacado hoy la consejera Carmen Montón en la conferencia de prensa, en la que ha explicado que los centros de salud sexual y reproductiva de la comunidad pueden ya administrar este anticonceptivo de emergencia de forma gratuita a las mujeres que lo necesiten. La consejera ha informado de que existe una doble vía de acceso a la píldora del día después, a través de su compra sin receta médica en las oficinas de farmacia y de forma gratuita en una consulta en los centros de salud sexual y reproductiva de la comunidad. Junto al medicamento se entrega a la mujer un folleto explicativo en el que se informa de cuándo utilizarla, dónde adquirirla y dónde obtener más información. La administración tiene lugar en el marco de una consulta, donde si la mujer lo desea, puede recabar información de orientación sexual y reproductiva o de prevención de enfermedades de transmisión sexual. Nuestra intención es facilitar el acceso no solo a la píldora del día después, sino a la información sexual y reproductiva. Además, Carmen Montón ha destacado que se trata de un recurso excepcional, por lo que en ningún caso se debe sustituir a un método anticonceptivo convencional. Parlem ara de noves propostes en educació. Col·legis públics i concertats hauran de matricular per igual a l'alumnat de procedència estrangera, una mesura que va en la línia del gir polític que vol aconseguir el conseller Vicent Marsà. Per això ha avançat un nou decret d'admissió que garantirà l'escolarització equilibrada dels estudiants. Actualment, a la comunitat, els estudiants procedents d'altres països són 1 de cada 10 i el 84% acaba matriculant-se en un centre públic. Anem a IBI. La ciutat recuperarà els vora 2 milions invertits al 2009 per a construir el Palau de Justícia, un fet possible gràcies a la sentència del TSJ que dona la raó al consistori ibense. A principis de l'any 2009, la vila d'IBI inaugurava una de les infraestructures més demandades a la Foia de Castalla, el Palau de Justícia que donaria servei d'ací endavant d'esta subcomarca. Amb ell es consolidava el partit judicial d'IBI, que a més evitava als veïns d'esta zona desplaçaments al Coll o Villena per solventar tràmits.
Però la situació econòmica de la Generalitat, que és qui utilitzaria les seues instal·lacions, va obligar a l'Ajuntament d'Ibi, que governava Maite Parra, a avançar 1.700.000 euros per a posar-lo en marxa. La Generalitat es va comprometre llavors a pagar la totalitat de l'obra, però a dia d'avui encara no ha sufragat ni un euro, a pesar de que es va acordar fer-ho a raó de 15.000 euros mensuals com a lloguer i un pagament final de 1.000 milió d'euros. El contenciós llançat per l'Ajuntament per a recuperar la seva inversió ja s'ha resolt de forma favorable al consistori, que rebrà 2 milions per part de l'administració autonòmica. Nosotros teníamos fe en el convenio, nosotros habíamos cumplido el convenio, creemos que el incumplimiento de consellería era flagrante, ellos estaban teniendo un enriquecimiento injusto porque estaban disponiendo de un inmueble sin hacer ningún pago. El que estableix la sentència bàsicament és l'obligació per al Consell de complir els pagaments acordats en 2012 sota el govern d'Alberto Fabra. Un tema que ha enfrontat durant anys a govern i oposició a l'Ajuntament d'Ibi i que, a més, ha suposat un llastre per a les arques ibenses. Teòricament, l'últim pagament es farà el 2023, però Ibi recuperarà la inversió feta per a un servei que gestiona la Generalitat en un edifici de la seva propietat pel que encara no ha pagat res. Es un dinero que nosotros hemos adelantado, pero nosotros lo que de verdad valoramos positivamente es ver que se ha defendido el interés de IBI y que, oye, que la consellería va a estar aquí, pero va a pagar. Els incompliments d'allò acordat en la negociació entre les dues parts van ser el detonant del contenciós presentat per l'Ajuntament d'IBI. Per la seva part, el president de la Diputació, Jorge Rodríguez, s'ha reunit amb els alcaldes de la comarca de la Ribera Alta. La reunió ha servit per traslladar les principals problemàtiques dels municipis, els quals, a partir d'ara, segons Rodríguez, tindran més capacitat per a decidir. El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, s'ha reunit amb els alcaldes de la comarca de la Ribera Alta. L'encontre ha tingut lloc a la ciutat de Carcaixent i ha servit perquè els dirigents municipals traslladen les seues demandes i reivindicacions a Rodríguez. Lo importante es tindre subvencions o ajudes prou generalistes que ens permeten, per altra banda, actuar, perquè moltes vegades una subvenció és per a un carrer o per a un ús molt determinat, i això ens obliga a gastar-nos els diners en coses que no són prioritàries en el cas. Nosaltres el que volem és, si tenim una necessitat en un centre com este, que no és el cas, però si tinguem una necessitat, que pogueren haver ajudes encara és a este ús. El president de la Corporació Provincial ha estat acompanyat per la vicepresidenta Maria José Amigó i en la seva primera reunió a la comarca ha manifestat que els municipis tindran més capacitat de decisió a l'hora de triar què inversions realitzar. Traslladar-los les noves formes de treballar de la Diputació, que van estar molt basades en l'objectivitat, en el fet de que ja que tindre criteris objectius per tal de poder distribuir els fons, també en l'autonomia municipal, són els alcaldes i les alcaldesses, són els regidors i regidores els que millor coneixen la seva realitat i per tant pensem que són ells els que tenen que decidir on volen destinar els fons. O sigui, d'alguna forma el que volem és, per una banda, explicar-los què és el que pretenem fer a la Diputació, però també i sobretot escoltar-los. La necessitat de millorar la xarxa de transport públic a la comarca, també les carreteres o la implantació de l'assignatura electrònica i l'assistència telemàtica han estat algunes de les demandes traslladades al nou president de la Diputació. Per altra banda, la Casa de Cultura de Finestrat acollirà el pròxim 29 d'octubre la primera gala empresarial del municipi. Este esdeveniment servirà d'homenatge a 3 empreses per la seva trajectòria professional. Para todo ello, la concejala de Comercio, María Dolores Viudes, mantuvo un encuentro con la directiva de ASEFI, la Asociación Empresarial de Finestrat, y les agradeció la iniciativa, ya que este evento servirá de homenaje a la andadura de 3 empresas de la comarca que han sido punteros en sus respectivos sectores. También se valorará el carácter emprendedor de 5 nuevos empresarios que han puesto en marcha sus negocios en varias localidades de la Marina Baixa. Se pretende que el evento sirva de punto de encuentro para todo el empresariado, de intercambio de contactos, experiencias, sinergias y demás. Pues ello, según palabras de los organizadores, generará más oportunidades de negocio para todos. Las 3 empresas elegidas por la Asociación de Empresarios de Finestrat para homenajear son Energy System, Sala de Fiestas Benidorm Palace y Distribuciones Cañabate. En el caso de los emprendedores han sido seleccionados María José Bustamante, del Alfaz del Pi, Sara Linares, de una tienda de animales de también Alfaz del Pi, Verónica Olmos, de un restaurante de Benidorm, María José
Carvajal, del restaurante Difference de Altea, y también de Finestrat Maricano en Montalbán, de la empresa Tárraga Montalbán Bus. Es un evento abierto a todos, grandes marcas, pequeños y medianos empresarios, también emprendedores, y por tanto, el Ayuntamiento de Finestrat desea invitar a todo el mundo a su participación. Para asistir a la gala es preciso adquirir previamente la invitación a través de la Asociación Empresarial de Finestrat. Les hablamos también de una curiosa iniciativa comercial, y es que Comercios y Servicios B de Villena ha iniciado hoy la celebración del 20 aniversario de su fundación. Lo ha hecho con un brindis de forma simultánea en todos sus establecimientos. Van a cumplir 20 años. Aquí les tienen ustedes. Les deseo que cumplan muchos más. La Asociación de y Comercios B, la antigua Asociación de Comerciantes de la ciudad de Villena. Bueno, la idea es que cada comercio a las 7:30 de la tarde haga un brindis con sus clientes, con sus amigos, con quien crea conveniente, ¿no?, hacerlo. Porque al fin y al cabo es una forma de dar el pistoletazo de salida a esta celebración que queremos hacer. Nosotros, por nuestra parte, en la sede de la asociación, haremos un brindis simbólico con autoridades y con concejales y, en fin, y amigos, o sea, que vamos a hacerlo. Pues como estamos de aniversario, este año es muy importante para nosotros, estamos de 20 aniversario, ¿qué vamos a hacer? Es como las fiestas, queremos empezar con una gran fiesta, por eso nos vestimos de fiestas. Como están viendo en las imágenes, todos nuestros comercios y servicios asociados se han puesto de gala con estos banderines corporativos. Realmente lo que queremos desde Comercios y Servicios B es agrupar para trabajar en la representación, defensa, como muy bien decías, en tema de formación, ahorro de costes. Entonces trabajamos intensamente por todo el sector. ¿Por qué? Porque creemos que los comercios y los servicios son el corazón de la ciudad de Villena, y gracias a este ritmo, la gente y con la confianza de nuestros clientes hemos sido capaces de vivir y latir durante estos 20 años. El intendente del Palau de les Arts de València, David Livermore, es reunís amb l'alcalde Joan Ribó. Els dos compartixen la idea d'obrir el Coliseu Musical a la ciutat perquè no siga només una atracció turística. La Pobla del Duc ha preparat un cap de setmana gastronòmic, cultural, artesanal i turístic amb la desena fira comercial, un punt d'encontre per als veïns de la comarca de la Vall d'Albaida. La presidenta de l'Ateneu Mercantil de València firma el manifest que conté 99 mesures anticorrupció. El pròxim 9 de desembre es presentarà la signatura del Pacte Estatal contra la Corrupció. Un corredor de Benejuzar amb un tumor cerebral aconseguís acabar la marató Ultra Pirineu. Només dos mesos i mig després de ser operat, ha participat en una de les carreres de muntanya més dures. El Palau de les Arts s'obrirà als ciutadans, a la ciutat de València. Així ho ha expressat avui l'intendent de les Arts, David Livermore, després de mantenir una reunió amb l'alcalde de València, Joan Ribó. Tant l'Ajuntament com la Generalitat comparteixen la idea d'obrir aquest Coliseu a la ciutat perquè no siga només una atracció turística. Livermore ha explicat que aquesta visió d'integració forma part d'un projecte que no és fàcil, però hi ha una voluntat clara. La Pobla del Duc es prepara per a la desena edició de la Fira Comercial Gastronòmica. Tradició i artesania es donen la mà durant tot el cap de setmana, un punt de trobada per als veïns de la comarca de la Vall d'Albaida. La Pobla del Duc acull des de demà divendres i fins al diumenge la desena edició de la Fira Comercial, lloc de trobada per a promocionar els productes de la comarca i on tots els sectors estaran representats: agroalimentari, comerç, turisme, artesania i cultura. L'objectiu no és altre que promocionar tota la producció de la zona. 10 anys d'esforços, 10 anys de fer un poble visible a nivell de comarca i de fora, i 10 anys traient la nostra realitat comercial al carrer. La fira no només té espai per a delicioses mostres gastronòmiques elaborades amb la millor matèria prima de la Vall d'Albaida, sinó que també ofereix tot un ventall d'activitats culturals. Tallers, jocs, exhibicions de perruqueria, de haikido o kango jump, desfilades de moda, batucada, baix de saló o teatre. El fermall d'or el posarà Pep Jimeno Botifarra en l'acte de cloenda, previst per al diumenge a partir de les 8:30 de la vesprada. Bueno, esperem este cap de setmana a la Pobla del Duc tingui una cita ineludible en la Fira Comercial i Gastronòmica.
Anem a l'Ateneu Mercantil de la ciutat de València. S'ha firmat el manifest on s'arrepleguen 99 mesures anticorrupció. L'objectiu d'aquest manifest és crear una sèrie de pautes contra la corrupció per a evitar el succeït en aquests últims anys. En l'acte celebrat han estat presents Carmen de Rosa, presidenta de l'Ateneu, acompanyada per Antonio Penedès, president d'Acció Cívica, i el jutge José María Tomás, entre altres. El pròxim 9 de desembre es presentarà també el manifest a la firma del Pacte Estatal contra la Corrupció, a la qual s'han adherit tots els partits polítics. Somos los presidentes de dos asociaciones, una fundación y una asociación, que cada una por nuestras vías, por métodos distintos, vamos encaminados a un mismo objetivo, empujar a la sociedad civil para empezar de verdad a cambiar las cosas. Que lo que venimos a presentar es el momento en el que estamos después de un proyecto que inició con 99, que ha tenido 251 propuestas más de la sociedad civil y que ahora se han constituido 15 grupos de trabajo de gente dirigidos por personajes o personalidades cualificadas de la sociedad valenciana, fundamentalmente porque lo estamos haciendo aquí. I es contem ara a una història de superació. Es tracta del benejucense Jesús Bernabé, que després de ser operat per un tumor cerebral ha pogut participar en una de les carreres de muntanya més dures, l'Ultra Pirineu. Todavía se emociona al recordar la hazaña conseguida y el apoyo de toda su familia. Jesús Bernabé, conocido como Chuchi en su localidad natal, Benejúzar, es considerado un héroe, pero no de aquellos de ficción. De los de carne y hueso, de los que te dan una lección cuando cuentan su historia. En junio le dieron la peor noticia de su vida. Tenía un tumor cancerígeno en la cabeza de 6 centímetros. A finales de ese mes le operaron en Elche, pero lejos de hundirse, sacó las fuerzas necesarias para seguir con lo que dice que le da la vida, además de su familia, las carreras de montaña. Así sí, yo esto, desde el primer momento que me salió, yo le dije a todo el mundo que yo el bicho lo tenía que matar. ¿Y yo al bicho cómo lo mataba al bicho? Pues yo al bicho lo voy a matar dándole altitud. Dicho y hecho. Se marcó como reto participar en una de las carreras de montaña más duras del circuito europeo, la Salomon Ultra Pirineu, una prueba de 110 kilómetros con un desnivel positivo de 6.800 metros con salida en la localidad barcelonesa de Bagà y que recorre el Parque Natural del Cadí-Moixeró. La carrera por alta montaña hay que terminarla en menos de 29 horas y 30 minutos. Chuchi llegó 6 minutos antes. Fue el último en alcanzar la meta. El ganador, Kilian Jornet, llegó 17 horas antes. Pero eso es lo de menos. Y vamos, y el reto principal mío era ese, demostrarme a mí mismo que no por estar enfermo tiene uno que dejar de hacer lo que le gusta. Me tiré al suelo, besé el suelo. Abracé a mi mujer, los amigos, allí la gente llorando, la gente del mismo pueblo llorando de verme. Chuchi se prepara en este paraje de la Pilarica de Benejúzar. Este corredor no tiene límites. Ya tiene como próximos retos para el año que viene subir al Kilimanjaro y también hacer la reina de las ultras, la ultra del Mont Blanc. Molt pendents també del partit que en pocs minuts disputa el Villarreal. L'equip groguer s'enfronta a les 9 de la nit contra el Victoria Plus. L'objectiu és liderar la classificació de l'Europa League. El Villarreal Club de Futbol rep avui a les 9 de la nit en el Madrigal al Victoria Plusen, el partit corresponent a la segona jornada de la fase de grups de l'Europa League amb la clara intenció de guanyar a l'equip txec. L'objectiu és igualar-li a punts en la classificació i liderar el grup, i és que no es conformen en ser primers de la Lliga BBVA. El València Club de Futbol ha tornat avui al entrenament, després del dia de descans concedit després de la important victòria a Lió. Ara l'equip valencianista confia en encadenar el seu tercer triomf consecutiu en el partit que li enfrontarà a l'Atlètic Club. Serà el diumenge en Sant Mamés. La plantilla del Llevant segueix amb la planificació del partit davant el Villarreal del cap de setmana que ve. El grup s'ha traslladat este matí fins a l'estadi Ciutat de València per a completar l'antepenúltima sessió de la present setmana. Juanfran, que ja es va exercitar ahir, ha completat la totalitat de la sessió. El
valoraste a Jordi Payà. Jordi, bona nit de nou. Què tal, Sílvia? Demà també pluges i tronades. Sembla que sí. Són tronades molt puntuals que afecten les comarques de l'interior, però demà tornarà a repetir-se l'oratge d'avui. Què tal? Bona nit. Avui hem començat el dia amb el cel ras, la borrasca va allunyant-se, però de reull. Hem de mirar les comarques de l'interior perquè a partir de migdia hem estat molt atents a aquestes tronades que arrencaven des de les zones de muntanya de l'interior i després s'han tocat les comarques més centrals i punts de la costa. I sembla que demà, abans d'arribar l'horatge estable, assolellat i fins i tot un poc calorós el cap de setmana, demà tornarà a repetir-se la mateixa història. Pel que fa a les fotografies, podem començar amb l'estat de la mar. Una volta es va retirar la borrasca cap a les Illes Balears, la mar encara va quedar molt moguda, molt alterada, perquè hi ha mar de fons, a part del vent de gregal, per ahí podem veure, per exemple, Caral Palomares ens comentava que este matí no podia fer la foto des de vora mar perquè l'aigua arribava pràcticament al mateix passeig de Cullera. Esta de Xàbia, en començar el dia, on encara hi havia alguns núvols que a poc anaven desfent-se, la mar prou alterada, fruit d'aquest vent que arriba, d'aquest mar de fons que arriba pràcticament des de les Balears, a la zona de Dénia, també una mar prou picada. A València la mar és més oberta, però també hi havia onatge. Aquesta imatge és d'ahir de vesprada. Veiem aquestes espectaculars imatges que ens arribaven des de Cullera de Maria García, de zones trencant contra les roques. A continuació veurem un vídeo que ens arribava este matí de la zona de Xàbia. També es comentaven que era el primer temporal de la tardor. Veiem l'eixida del sol amb presència d'alguns núvols i sobretot destacar aquest mar de fons que arriba des del nord-est, que encara es mantindrà algunes hores més, tot i que a poc anirà perdent intensitat, anirà perdent força. Pel que fa a l'oratge d'avui, el dia ha començat amb el cel ras. Veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat com la borrasca es desplaçava lentament cap a la zona dels Balears, després cap a Còrsega i Sardenya, molt activa encara, donant precipitacions molt importants a la zona de Còrsega i Sardenya i també a la zona d'Itàlia a última hora de la vesprada. Així, el cel pràcticament lliure de núvols i com podem veure per l'altra part de les imatges, tenim un centre de baixes pressions situat a la zona de l'Atlàntic, però este pràcticament estarà així estancat durant els pròxims dies i no ens afectarà perquè l'anticicló es troba situat ahí, veient delimitat perfectament a la zona nord del continent europeu i hi ha una xicoteta falca anticiclònica que bloqueja el pas de les borrasques que vindran des de l'Atlàntic. Les temperatures mínimes d'esta nit, unes temperatures prou fresquetes a les comarques de l'interior, valors al voltant de 5 graus a Vilafranca, 8 a Fredes, 7 a Vistabella, 8 a Demuz o també a Utiel, 9 a Titaguas. A les comarques més centrals de Castelló, al centre de València, interior i nord d'Alacant, temperatures entre els 10, 11, 12, 13 o 14 graus. I en punts de la costa, temperatures un poc per damunt dels 15 graus. 15 graus trobem a la zona de Benicarló, 16 graus de temperatura mínima a Castelló i a València, 18 a Alacant i també a Torrevieja, i 10 graus en compartir avui temperatura a Orihuela, a Novelda, a Gandia o a la zona de Xàbia. Veurem en l'ampliació, en el canal visible, aquests núvols que a primera hora del matí encara afectaven algunes zones de litoral del nord d'Alacant, litoral de Castelló. Després eren núvols que anaven trencant-se, encara quedava certa activitat sobre la mar i encara entrada de vents del nord o vents de gregal afectant sobretot l'arxipèlag balear i també núvols abundants. Ahir podem veure com esta vesprada començaven a créixer eixos núvols d'evolució direcció nord-oest, sud-est, afectaven tres zones principalment, les comarques del centre nord de Castelló, algun punt del centre sud de Castelló, interior de València i també les zones de muntanya del nord d'Alacant. Si veiem les imatges del radar de l'Agència Estatal de Meteorologia, comprovem com a les 3 i mitja de la vesprada començaven a sorgir núvols d'evolució en zones de muntanya, en zones més centrals de València, en zones de muntanya de la zona de Castelló, però encara eren molt incipients. Si veiem la imatge del radar de Múrcia, veurem com també a les zones de muntanya del sud de València o del nord d'Alacant, pràcticament al límit entre Alacant i València, començaven a créixer alguns núvols. A les 5 de la vesprada, els núvols ja eren molt actius, veiem tota aquesta línia d'inestabilitat que ha travessat pràcticament Castelló des de nord cap al sud, deixant precipitacions que després veurem aquests valors. La tronada que ha afectat les zones més centrals de València i, en canvi, 10 minuts abans de les 5 de la vesprada, en el radar de Múrcia podem apreciar com pràcticament ja començaven a desfer-se aquestes tronades que deixaven algunes precipitacions en les zones de muntanya d'Alacant. Si ens fixem ara en el registre de precipitacions d'esta vesprada, destacar aquests 20 litres per metre quadrat que han caigut a la zona de Xiva, 11 a Xeste o també a Godelleta, 9 a la zona de Montserrat, cap al nord destacaven els 14 de Benicarló i Vinaròs, els 13 que havien caigut a Sant Mateu, vora 9 litres per metre quadrat a Cervera,
cap al sud, també 9 litres a Llucena, 14 a Xóvar, i a les zones de muntanya del nord d'Alacant, pluges entre els 2 i els 7 litres per metre quadrat. Un dia que començava pràcticament amb el cel lliure de núvols a tota la comunitat, tres d'aixòs núvols que hi havia en zones del litoral. Veient aquesta imatge tan fotogènica de la ciutat de les Arts i de les Ciències, aquesta altra, en començar el dia des de Massamagrell, amb presència d'alguns núvols baixos a l'horitzó. A Ondo, també, algun núvol testimonial. Milà, Cavalers, per un dia assolellat. Després, esta vesprada, han sorgit tempestes. També s'han vist alguns núvols esta vesprada a Gaianes, tot i que el dia començava completament lliure de núvols. A Bocairent, si es fixen darrere la població, veuran les boires que hi havia a primera hora del matí i com ja la tardor comença a pintar els xops de colors. Al Toro també, els núvols incipients de primera de la vesprada, i cap al sud d'Alacant, al fondó, podem veure aquests núvols d'evolució que creixien cap a les zones de muntanya del nord d'Alacant. Pel que fa a les temperatures màximes d'avui, han pujat de forma general 1 o 2 graus, però de forma puntual en zones de litoral, com per exemple la ciutat de València, en zones del litoral han baixat també 1 o 2 graus. Les temperatures més altes d'avui, al voltant dels 28 graus d'Orihuela o els 29 de Xàtiva, pràcticament totes les zones més centrals de València, interior d'Alacant, temperatures entre els 25 i els 27 graus, 25 graus també assegura la temperatura màxima de Castelló, i les més baixetes, les zones interior centre de Castelló, interior nord de Castelló, al voltant dels 17, dels 18 graus. Les nostres finestres es mostren un recorregut per la comunitat valenciana este matí a Paterna, tot i que esta vesprada ha plogut una miqueta, el dia començava amb sol, la temperatura ha pujat respecte a les d'ahir. Avui hem tingut 25 graus de temperatura màxima. De Paterna es desplacem a Bétera, al Camp de Túria. Imatges també d'este matí, abans de que isqueren, la serra que veuen al fons, és la serra Calderona, també han aparegut alguns núvols a partir de migdia. Els companys de Ribera Televisió ens envien imatges des d'Alzira, amb el cel completament lliure de núvols, tot i que està desplaçat, també hem tingut algun ruixat, alguna tempesta a la Ribera. I acabem amb imatges de Canals, i podem veure el cel lliure de núvols, una de les temperatures més altes d'avui, 29 graus de màxima, ja tocant els 30 graus, temperatura que segurament tornarem a tocar, es repetirà al llarg del cap de setmana perquè s'espera que pugen les temperatures. De fet, en la previsió podem veure en l'esquema que es mostren tots els dies com l'anticicló. Estava situat encara a tota la zona de l'Atlàntic, es desplaça d'oest cap a est, el centre a la zona de Dinamarca, un altre centre a la zona del centre de l'Atlàntic, la borrasca que no ens afectarà, estarà bloquejada per les altes pressions, i així a la comunitat valenciana hem d'estar atents a aquestes línies d'inestabilitat que, sobretot de vesprada i a partir de migdia, deixaran precipitacions a tot el nord de la península i pot ser també al nord-est, afectant el nord de la comunitat valenciana, perquè a les capes altes de l'atmosfera tenim encara aquest embolsament d'aire fred que no acaba de desfer-se, no acaba d'anar-se'n. Podem veure com tenim a l'Atlàntic una temperatura de 20 graus per davall de zero a 5.500 metres d'altura, i també al nord de la península trobem un embolsament d'aire fred que a la zona, al Golf de Lleó, arriba fins als 25 graus per davall de zero, al Golf de Biscaia, volien dir. Amb aquesta situació, demà, oratge, de matí amb sol, per de vesprada i a partir de migdia inestable, especialment a tot el nord de la península, amb ruixats i tronades que localment seran de forta intensitat, afectant sobretot la zona dels Pirineus i la serralada ibèrica, amb temperatures molt paregudes a les d'avui. Esta pròxima nit, a la comunitat valenciana, encara la desfeta d'aixes tronades que s'han format al llarg de la vesprada, poden deixar algun ruixat dèbil, aïllat, esporàdic, a les zones de més al nord, amb vents fluixos, la mar encara un poc de mar de fons, sobretot a la zona marítima de València i d'Alacant, però ja el vent calmant i la mar també aniran calmant al llarg de la pròxima nit i sobretot de cara a demà. De fet, demà el dia començarà amb sol. A partir de migdia començaran ja a veure's alguns núvols d'evolució en zones de muntanya. De matí podem tindre presència d'alguns núvols baixos, la mar encara una miqueta alterada, anirà calmant-se al llarg de la jornada, i de vesprada hem d'estar també atents mirant cap al ponent, cap al nord de la comunitat, per veure com creixen aquests núvols d'evolució, que de nou, des de les zones de l'interior, avançaran cap a les zones de litoral. També podrien créixer a les zones de muntanya d'Alacant, amb temperatures sense massa canvis. De fet, demà de nou, les temperatures màximes, les més altes, vindran a situar-se al voltant de 27-28 graus a les zones més centrals de la comunitat. A litoral, temperatures entre els 25 i els 26 graus, i a les comarques de l'interior, pot ser de nou, per davall de 20 graus, queden a les zones de més al nord de la comunitat. De cara al cap de setmana, sembla que dissabte arribarà l'estabilitat a tota la comunitat valenciana. Pot ser, de vesprada, podem tindre algun ruixat a les zones del nord i de l'interior, coses molt puntuals, temperatures més altes,
algunes boirines a les comarques més centrals i interiors del sud de la comunitat, en les zones més fondes. Sembla que diumenge serà un dia fins i tot calorós al centre del dia. Tindrem boirines en començar el dia, alguns núvols baixos a la costa, però un dia en què les temperatures podran tocar ja els 30 graus a les comarques centrals i de l'interior. Sembla que dilluns tindrem algun núvol en més, tindrem el cel més entrenyat, però temperatures prou elevades. I acabem com hem començat, a imatges de la mar alterada que hem tingut avui en moltes zones del litoral de la comunitat. Gràcies, Jordi. Fins demà. Bona nit. Demà més en Notícies Comunitat Valenciana. Gràcies per estar ahí. Buenas noches. Bona nit.